Ara, afortunadament, vostè ho ha dit abans, ara tenim unes xarxes socials que no teníem, i teníem unes pensions que no teníem, i teníem un subsidi d'atur que no teníem, etc. És clar que hi ha problemes i gent que ho passa molt malament, però de tota manera no estem en la situació desesperada, abocats, diguem-ne, al precipici, com aleshores estàvem. Per tant, ara ja hi ha un moment en què un determinat es pot dir no. Una de les coses que no s'ha de tocar és la recerca. Perquè la recerca, aquest canvi que hi ha hagut de mentalitat, és fràgil. És un canvi, una línia vulnerable, que si es talla, doncs... És a dir, si hi ha una carretera, i ara això escandalitza alguns, que en comptes d'acabar-se l'any que ve s'acaba d'aquí 3 anys, no passarà gaire cosa. No ho diguin a ningú que ho ha dit, però, i sobretot no ho diguin aquells on va la carretera, però no passarà gaire cosa. La carretera s'acabarà. Però si ara el que és un canvi de tendència, un canvi de mentalitat, un canvi d'actitud, es trenca i és vulnerable, és vulnerable, trigarem a tornar, diguem-ne, a endollar, a enxufar la cosa. No? I per tant, doncs ara, la prioritat, al revés de l'any 77, és abans que res, tot allò que dona excel·lència, recerca, qualitat, competitivitat, productivitat, ha de passar al davant.